La flauta, hi ha dos instruments que són mentiders. Ho sabíeu? Mira, els dos instruments mentiders són la flauta travessera i el saxo, que de fora són de metall, però de dintre són de fusta. Llavors ens enganyen, per això se diuen instruments mentiders. Però en realitat són de ben fusta els dos, no són de ben metall. Molt bé, la Judit ens tocarà una cançoneta. Com es titula? No els hi diguis. A veure, la tocarà i després quan ella acabi, mentre estigui tocant, no, tots calladits. Quan ella acabi, a veure si heu endevinat quina cançó és. Vale? Vinga. Aplaudim. Algú de quina pel·li era aquesta cançó? És una pel·li de grans, és possible que ningú sàpigui de qui. De la Jota Carrau. Hi ha algú que ho sap? Sí, claro. No? I les senyoretes, que ho saben? No, las señoretes no. Harry Potter no és, Que no he visto, que també t'ho dic. Yo tampoco no he visto, no he visto.